Doncs bé, ja va arribant l'hora de plegar. La veritat és que portem moltes hores esquiant, així que convindria començar a pensar en alguna activitat a presquí una mica de relax. Per exemple, banys termals, però quines opcions tenim? Doncs mireu, tenim les opcions de Llo, Dorres, Sant Tomàs i Angleo. Molt bé, 4 opcions. Doncs mireu, sabeu què farem? Mentre ens escollem les botes a baix a l'aparcament i anem guardant trastos, decidirem on anar. Perquè vosaltres us en feu una idea, us deixem amb aquestes imatges, amb aquests vídeos dels banys termals. Fins la propera! Adéu!